passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Atenció, atenció, notícia d'última hora. Què passa, gent del submón? Què és aquest estrany sonit que s'ha sentit per tot el món? Se'l coneix com The Hum i sona com una gran vibració en el cel. En València també s'ha sentit, a principis d'este abril de 2020, despertant la curiositat i, en segons que casos, la por dels valencians. Internet ràpidament s'ha saturat de vídeos sobre el tema, la majoria especulatius pel desconeixement total que se té sobre este fenomen, i molts altres directament conspiranoics. Sí, el conspiracionisme global no s'ha fet esperar i han relacionat este estrany sonit amb profecies apocalíptiques o la visita d'extraterrestres, aprofitant-se de la tensió que pateixen molts països per culpa de la pandèmia del Covid-19 per a causar més pànic social. La relació més comú és la que són les trompetes del xui final que els àngels tocaran abans de la fi del món, i molts d'eixos vídeos gasten imatges i sonits manipulats o directament extrets de pel·lícules de ciència-ficció com La Guerra de los Mundos. Però què és exactament eixe The Hum i per què s'ha sentit en València? Pues no se sap lo que el provoca, però ja té un nom, Selmot, o Cielomoto en castellà, i se tracta d'un fenomen completament inofensiu pel que l'aire d'una regió tremola. Les explicacions de què el provoca van des de terremots de baixa freqüència que fan que vibre l'aire, tsunamis submarins imperceptibles o inclús xicotets meteorits que impacten contra l'atmosfera però que mai arriben a caure a la Terra, entre moltes altres. I no són una cosa nova. Se venen registrant sonits d'eixa classe des dels temps antics, sobretot després de terremots. També, el fet que les ciutats estiguen a dia d'avui molt buides de gent degut al confinament per l'estat d'alarma fa que se senten molt més sonits que d'altra manera, en el tràfic i la gent, no se sentirien. I fins així les notícies d'última hora. Recorda donar-li un m'agrada al vídeo, compartir-lo, subscriure't al canal, activar la campaneta de les notificacions i quan la tingues activada clicar en activar todas. Recorda que ací baix en la descripció tens els nostres altres canals, l'enllaç a la tenda de lo nostre, a les classes de valencià i al nostre Patreon. Seguis-nos en totes les nostres redes socials, que són Facebook i Instagram. Que el conspiracionisme no fique la por en els cossos dels valencians, però sobretot... No te baixes del submón!